Avui parlem de com crear, inserir, generar citacions i bibliografies en un text des d'un compte de Mendeley. El primer pas serà instal·lar un connector o plugin de Word. Si no el teniu instal·lat, feu clic a Tools i instal·leu el plugin de Word que apareix al menú. A la barra de menú de Word heu de veure una barra d'eines que conté les opcions del connector. Per insertar una citació, tan sols cal situar el cursor on voleu que aparegui la citació. Cliqueu a Insert Citation de la barra d'eines de Mendeley i apareix una finestra que permet buscar les referències de la biblioteca de Mendeley per autor, títol o any. Un cop s'ha escollit la referència desitjada, seleccioneu-la. Es poden continuar buscant referències o simplement es clica OK. També podeu escollir anar a la biblioteca de Mendeley i escollir les referències directament. Cliqueu al botó Go to Mendeley que us portarà al vostre Mendeley Desktop. Des d'aquí, simplement localitzeu la referència desitjada, cliqueu Cite i obtindreu el mateix resultat. Un cop hagueu escrit el vostre document i heu afegit les vostres referències, és l'hora de crear la bibliografia. Poseu el cursor on vulgueu situar la vostra bibliografia i cliqueu Insert Bibliography. Mendeley automàticament generarà la bibliografia a partir de totes les referències del vostre document. Per canviar l'estil de citació, simplement seleccioneu l'estil que necessiteu des del menú del connector. Mendeley automàticament actualitzarà el format de la vostra bibliografia.